La Quaresma és que són 7 setmanes abans que arribi la Pasqua. La Quaresma, hi ha la vella Quaresma, que quan passin 7 setmanes ja li haurem tallat les 7 cames. Per lo de la vella Quaresma ens van explicar el que va després de la Pasqua i llavors ens van posar unes cançons. La vella Quaresma té 7 cames i és per millorar les coses que no les fem tan bé i així les podrem millorar. És temps per pensar i també és temps per fer les coses que fem bé, malament. Practicar. La Quaresma és una vella que té moltes cames i cada setmana es treu una. I cada setmana va passant i quan s'acaben les cames ja és la mona. La Quaresma, quan s'acaba les 7 setmanes, es fa com es diu? Es fa la ressuscitació de Jesús. És el temps abans de la Pasqua i és el temps abans de la mona. La Quaresma té moltes potes. La Quaresma té 7 setmanes. La Quaresma té 7 potes. I la vella Quaresma té